pensat és fer tu com uns fullatons que són... La plataforma d'afectats per la hipoteca és una associació que va aparèixer l'any 2009 a Barcelona com a resposta de la crisi que s'està vivint avui en dia en el país. Però el motiu principal va ser per ajudar a totes aquelles persones amb dificultat per pagar la hipoteca o que es troben en execució hipotecària. Els objectius de la plataforma són per al desnonament i l'adhesió en pagament. I per fer realitat aquest objectiu, la mateixa plataforma està tirant endavant una iniciativa legislativa popular en tot el territori estatal. La intenció d'aquesta iniciativa és aconseguir que el Congrés dels Diputats aprovi una modificació de la llei hipotecària. Segons la plataforma, la llei hipotecària està protegint els bancs. Això fa que no es garanteixi el dret a l'habitatge en aquest temps de crisi. Aquesta iniciativa legislativa popular necessita el suport de tots els ciutadans, ja que el mínim de firmes necessàries per portar la iniciativa al Congrés són de 500.000. Totes aquestes firmes s'haurien de recollir abans del 5 de novembre d'aquest mateix any. Per aquest motiu, els organitzadors de la ILP demanen que es recullin firmes en tots els barris, treballs i associacions. També es demana la màxima divulgació de la iniciativa. Persones que poguessin donar-nos suport, no? I aquesta...